Tots aquests objectes formen part de la mostra de treballs manuals feta pels ciutadans de més edat de Granollers. Les manualitats formen part de les 30es jornades culturals de la gent gran, que aquest dimecres s'han inaugurat a la Sala Tarafa de la ciutat. El programa inclou 21 activitats fins al 9 de juny i promou l'envelliment actiu. Necessitem aquesta mirada de la ciutat de la gent gran, aquest aturar-se per mirar allò que no acaba d'anar, aquell comentar-ho, aquell dir-li a l'alcalde, dir-li als regidors, millorareu això. Aquestes 30es jornades són una mostra de tota la feina que aquesta gent gran està fent cada dia en els seus esplais, en els seus casals, i és una mostra perquè tot el municipi el pugui veure i gaudir també en un moment donat d'aquestes activitats. Les activitats són variades, des de tallers de memòria o tai chi fins a exhibicions de ball o puntaires, així com una caminada popular i una trobada de corals, entre altres. La coordinadora de Gent Gran organitza les jornades juntament amb el consistori. Alguns dels seus membres porten gairebé tants anys a l'entitat com edicions d'aquestes jornades. Ya llevo unos 28 años haciéndolas. A mí me gusta que se haga esto para la gente mayor, para que no se olviden de que pueden ir haciendo algo y que lo traigan. Yo lo veo bien. Les jornades culturals de la gent gran també són possibles gràcies a la participació de 13 entitats.